Bé, bona tarda a tothom. Si us sembla, deixar passar 5 minuts de cortesia, però ja que tenim la sala plena, tampoc farem esperar a tots els que han sigut tan puntuals. Bé, permeti'm que com a president de l'IFEO si doni la benvinguda amb aquesta nova jornada d'hivern de jardins i jardiners, que ja és habitual. Com vostès saben, l'Institut, quan es va crear en 1907 i tal, es va crear amb la idea de fomentar la recerca i de fomentar la divulgació. I aquest concepte de recerca ha canviat molt durant aquests anys, aquests 100 anys. No? Abans era molt més potser la recerca individual, la del gran científic, etc. I ara és molt més d'equips, molt més internacionals, s'han fet en xarxes, sobretot per les grans recerques. Però en queden unes que potser no hi prestem tanta atenció i una d'elles és la que tenim ara, que és aquestes petites recerques que es van fent i que ens ajuden a conèixer millor la nostra història, a conèixer millor la nostra ciutat, aquells aspectes que s'han desaparegut. A mi em va fer molta gràcia, si em permeten el punt personal, quan vaig veure això, perquè jo me recordo que de petit anava a Sant Andreu, que hi havia un centre allà de salut mental i que recordo que agafàvem un tramvia que era molt lluny, un carrer que feia molta pujada, no? I després una casalot molt gran amb un jardí al fons. I potser aquest jardí surt avui, perquè potser avui el recordaré, el tornaré a veure, no? Però recordo allò, jo recordo una monja que sempre eren uns carmels, que sempre eren rancis, no sé com se'n veia. Però bueno, era aquelles coses que queden, no? Bé, jo realment voldria felicitar a jardins i jardiners per tota la tasca que estan fent, perquè estan fent recuperant aquestes petites històries de com teníem la ciutat, de com era el país i per què hi era, no? Per què és important també, no només perquè en aquell temps s'estava de moda fer els jardins d'una altra manera, sinó perquè tenia un sentit social, en aquest cas un sentit fins i tot sanitari. Per tirar endavant això, avui tenim a la Montse Rivero, que és membre de Jardins i Jardiners també, i per tant de l'IFEA. És llicenciada en Prehistòria i Història Antiga per la Universitat de Barcelona, tècnica especialista en jardineria per l'Escola de Jardineria Rubió i Tudurí, postgrau en jardineria i paisatgisme per l'Escola d'Agricultura de la Universitat Politècnica de Catalunya. És membre impulsor del grup Jardins i Jardiners Art, Ciència i Ofici als Països Catalans, inscrita a l'IFEA, que és la Institució Catalana d'Estudis Agraris, filial dels Estudis Catalans, en el marc de la qual es realitza i dirigeixen estudis sobre el patrimoni jardiner del nostre país i es promou la divulgació d'aquest patrimoni a través de conferències i publicacions. Bé, en el darrer any està treballant en la revisió dels valors i criteris sobre la protecció i intervenció de jardins històrics. I està treballant ella i tot un equip que estan fent aquesta tasca perquè és una de les mancances que també tenim a casa nostra i que ells estan intentant establir quins criteris haurien de tenir de cara a que després les autoritats competents poguéssim qualificar d'una manera totalment objectiva els diversos jardins. Com a historiador de jardins, ha realitzat treballs d'investigació sobre els jardins de Barcelona i de Terrassa i sobre el jardiner Josep Valle, del qual fa poc es va fer un llibre i es va presentar un prellatge, ja feia. Molt bé, doncs actualment està investigant sobre els jardins vinculats a les teories higienistes del segle XIX i en aquest marc tenim la conferència que avui ens presentarà. Doncs Montse, quan tu vulguis, endavant. Moltes gràcies. Bueno. Hola, hola, ara sí, no? Bueno, pues, moltes gràcies, Jordi, moltes gràcies. És un plaer estar avui aquí amb aquest públic, moltes cares amigues i, per tant, moltes gràcies per venir a tots. I també vull agrair, evidentment, a Jardins i Jardiners, a la ICEA i a la IEC, haver-me convidat a exposar els primers resultats de la recerca que estic fent sobre els jardins de l'higienisme, concretament sobre els jardins dels manicomis, o com a mi m'agrada esmentar-los, els jardins dels orats, perquè en definitiva eren els bojos, els orats, els principals beneficiaris d'aquests jardins que avui veurem. Estem aquí per parlar i per veure jardins, però avui els proposo explorar els jardins des d'una dimensió que va més enllà de la seva formalització estètica. Fa més de 25 anys que dono classe d'històries dels jardins, aquí tinc molts dels meus alumnes, i sovint m'he preguntat per què m'agrada tant explicar un període concret de la història dels jardins, que és l'aparició dels parcs públics com a conseqüència de la revolució industrial i dels corrents higienistes del segle XVIII i fins a la meitat del XIX. És un moment que
que m'agrada moltíssim explicar i que entenc que m'agrada per l'higienisme. Al llarg de la història, els jardins s'han presentat gairebé sempre com espais d'esbarjo, com espais de contemplació, indrets de bellesa i d'art, de festes, d'alegria, en definitiva, espais associats a les sensacions positives. L'higienisme obrirà una nova dimensió relacionada amb els jardins, directament com a espais de salut pública, però també de salut en l'àmbit privat. En el segle XIX, a les ciutats d'arreu del món es faran jardins, la finalitat dels quals ja no serà ni l'art ni l'esbarjo, sinó com a espais necessaris per la millora de la salut de les persones. I allà on hi hagi un edifici públic o un edifici privat, allà s'hi farà un parc o un jardí, que serà per la contemplació i per l'esbarjo, que segur que era bonic i era bell i decoratiu, però que sobretot es posaven allà per aportar aire pur i net i per al benestar dels seus usuaris. Aquests establiments seran escoles, cases de beneficència, presons, asils, hospitals, llatzerets, sanatoris i manicomis. Diferents col·lectius de persones, per circumstàncies vàries, es veuen obligades a vivir o conviure en un mateix establiment en institucions que, llevat del cas de les escoles, normalment això provocaven persones disortades per les condicions socials o per la malaltia. En tots aquests establiments, els patis i els jardins seran peces imprescindibles i el seu element diferencial no serà, com he dit abans, ni l'estil jardiner ni la vegetació que els composa, sinó sobretot els seus usuaris. Per això, avui parlarem primer d'higienisme i jardins i després de jardins de l'higienisme. Els diccionaris defineixen l'higienisme com una corrent de pensament desenvolupada en el segle XIX que denunciava la manca de salubritat i d'higiene de les ciutats industrials en relació a les taxes de mortalitat i a les epidèmies que les assolaven. L'higienisme, doncs, buscava solucions a les conseqüències negatives que la revolució industrial va tenir sobre les ciutats i sobre la salut de les persones que hi vivien i que va tenir derivades importants sobre l'urbanisme i els serveis públics de les ciutats del segle XIX i següents. Els metges i científics d'aquells temps consideraven la malaltia com un problema social i concebien l'higiene com l'eina principal per preservar la salut pública, per combatre epidèmies i malalties professionals derivades del treball de les indústries o altres malalties endèmiques de la ciutat, com el tifus, la diftèria, l'escarlatina, la verola o la tuberculosi, que és una malaltia que es va originar en les ciutats industrials. Desenvolupar els preceptes de la salut pública no era, però, només una tasca de metges i de científics, sinó que també esdevindrà una feina de geògrafs, d'arquitectes, d'enginyers, d'urbanistes, que hauran de plasmar en una realitat física, bé sigui un territori, una ciutat, un edifici, una infraestructura, els elements necessaris per garantir aquesta higiene pública. De què estem parlant? Doncs estem parlant de serveis i d'espai públic, com la creació de xarxes de clavegueram o de l'abastament d'aigua, de traçats de nou carrers, d'avingudes arbrades, de parcs públics, de la construcció d'edificis i d'escorxadors municipals i també de qualsevol altre edifici social que contemplessin preceptes bàsics de ventilació, d'assolellament o d'aïllament. Permetin-me ara que vagi encara una mica més enrere, perquè l'higienisme no s'entendria sense els canvis socials, econòmics i polítics que van tenir lloc a finals del segle XVIII amb la Il·lustració i amb la visió que tenien els enciclopedistes de la natura i de la societat. I permetin-me també que els presenti a Benito Bails, tal vegada un dels primers a posar per escrit a Espanya la relació entre jardins i salut. Benito Bails va ser matemàtic, va néixer matemàtic i arquitecte. Va néixer a Sant Adrià del Besòs, però es va formar a França, primer a Perpinyà, on el seu pare tenia una fàbrica de teixits, i després a Tolosa de Llenguadoc, on va estudiar teologia i matemàtiques. Després va marxar a París, on va conèixer importants persones de la Il·lustració i allà va fer de secretari de l'ambaixador d'Espanya. Després d'això es va traslladar a Madrid, on va morir. Bails sabia llatí, italià, anglès i alemany i parlava com si fossin maternes les llengües francesa i castellana. Va ser director de matemàtiques de la Reial Acadèmia de San Fernando i membre de les Reials Acadèmies de la Història i la de les Ciències Naturals i de les Arts de Barcelona. Era, per tant, un destacat personatge de la Il·lustració espanyola i ell va escriure en el 1796 el tractat Elementos de Matemáticas, tomo 9, parte 1, que trata d'arquitectura civil, en el qual dedicava un capítol a parlar de la importància dels jardins com a espais annexes a les edificacions.
Y digo, es el jardín uno de los desahogos más necesarios en un palacio, particularmente en los pueblos grandes, porque sobre facilitar la ventilación también recrea a la vista el verde de los vegetales que cría. Es, por otra parte, de suma comodidad para el dueño tener en el recinto de su casa un paseo que pueda disfrutar siempre que quiera, vestido, en bata, solo o acompañado, según más le acomode y sin recelo de tropezar, como en los paseos públicos, con pesados que le molesten. Pero además de ser provechoso para una casa, este desahogo, para los fines expresados, trae también otra utilidad de suma importancia, por lo mucho que los vegetales contribuyen a purificar el aire. Que les plantes tenen uns efectes terapèutics sobre les persones, se sap des de l'antiguitat, però que la presència de vegetació, fos de l'espècie que fos, és important per la supervivència de les persones, no es va poder demostrar fins a finals del segle XVIII. Joseph Priestley va ser un dels primers científics que va aïllar la forma gasosa de l'oxigen i va determinar el paper fonamental que aquest gas tenia sobre els organismes vius. Els seus estudis li van valer el reconeixement de la Royal Society of London en el 1773. Aquest text que tenen a la pantalla correspon a les paraules que el president de la Royal Society va pronunciar en l'acte de lliurament del premi. Ninguna plaça planta crece en vano y cada individuo del reino vegetal, desde el roble de los montes hasta la grama de los campos, es útil al género humano, que aun aquellas plantas las cuales al parecer no son dotadas de virtud alguna particular, contribuyen igualmente con todas las demás a conservar en nuestra atmósfera el grado de pureza necesario para la vida de los animales. Y el text segueix. También las plantas venenosas cooperan en este beneficio, con lo que se hacen reparables por sus buenas propiedades. Finalmente, la grama y los bosques de los países más remotos e inhabitados contribuyen a nuestra conservación, así como nosotros contribuimos a la suya. Pues cuando las exhalaciones de nuestros cuerpos podrían dañarnos, se las llevan los vientos hacia aquellas regiones apartadas para preservarnos de su perjudicial influjo y sirven de alimento a sus vegetales. Cuando vemos que estos vientos llegan a ser impetuosos huracanes, no hemos de ser tan inconsideramos que atribuyamos su furia a una ciega casualidad. Antes hemos de mirar estos que parecen desórdenes como obras de la sabiduría y beneficencia del Creador, quien permite las violentas agitaciones de estos elementos, el aire y el mar, para sepultar en los abismos de los mares las exhalaciones pútridas y pestilentes de nuestros cuerpos, que las plantas que vegetan sobre la haz de la tierra no podrían sorber enormemente. En paraules del segle XXI, està parlant del mar i dels oceans com sumideros de carboni. Tornem a casa nostra i ara parlem del conegut per molts de vostès, el metge barceloní Pere Felip Montlau, l'introductor de l'higienisme a Espanya i el responsable dels millors tractats d'agricultura pública i d'higiene pública i privada al segle XIX. Nascut a Barcelona i metge de professió, Pere Felip Montlau era un humanista d'idees progressistes i revolucionàries per l'època, que el va portar a participar activament en tots els esdeveniments polítics que van tenir lloc a la meitat del segle a Barcelona i que tenien una base de reivindicació social, condemnant les dures condicions de vida dels obrers i de les persones més vulnerables. Aquest activisme el va portar a escriure en l'any 1840 l'opuscle que veuen a la pantalla Abajo las murallas, que segur que vostès coneixen, un al·legat sobre els avantatges que reportaria a Barcelona l'enderroc de les muralles que l'envoltaven. Aquesta memòria va ser premiada amb la medalla d'or de l'Ajuntament de Barcelona, que era qui convocava el concurs per fer aquestes memòries, però no seria fins 14 anys més tard que es va fer efectiu aquest enderrocament i començaria a construir-se una nova ciutat dibuixada per als arquitectes com Francesc Daniel Molina, Miquel Garriga Roca, Llafons Arsà, enginyer, i el mestre d'obres Josep Fontseré. La figura de Pere Felip Montlau ens interessa, òbviament, com a higienista, però també perquè la seva especialitat va ser la psiquiatria. I el mateix any que va escriure Abajo las murallas va traduir al castellà La memòria per a l'establecimiento de un hospital de locos, una obra d'en francès Friere de Beaumont que va revolucionar la manera d'entendre les institucions destinades als malalts mentals a Europa. A l'octubre de 1843, Montlau va ser nomenat director de l'Hospital Mental de la Santa Creu i tan sols un mes més tard va ser cessat com a conseqüència de la seva participació a la revolta de la Gemància de 1843, participació que va fer al costat del seu company d'estudis, Pere Mata, també psiquiatre. Aquests fets el van portar a exiliar-se a València el 1844 fins al 1846 i el seu següent destí seria Madrid per allà sempre més. Tot el
poc temps, perquè van ser mesos, que va ser director de l'Hospital de la Santa Creu, mentre va ocupar el seu càrrec, els seus biògrafs consideren, i cito textualment, que es van alliberar els malalts mentals de les cadenes que els lligaven i dels mètodes de coacció violenta, i per primera vegada en el nostre país els malalts foren considerats com a tals. La xarxa que ell, la tasca que ell va començar a l'Hospital de la Santa Creu la seguiria i milloraria després el seu successor, Emili Pi Molist. Tot i que no és objecte d'aquesta xerrada parlar de Barcelona i del seu espai públic i de l'opuscle bajo les muralles, sí que m'agradaria extreure els al·legats higienistes que conté, perquè després Monlau els utilitzarà en la seva obra Elementos de Higiene Pública. I Monlau defensava que l'aliento de l'home és mortal per a su semejante. Ciudades de 300.000 o 400.000 individuos són monstruos de la naturaleza. En las poblaciones sumamente numerosas, el aire es infecto, las aguas corrompidas, el terreno desustanciado y exhausto hasta largas distancias. La vida es en ellas necesariamente más corta. Las dulzuras de la abundancia son poco conocidas y los horrores de la necesidad y la miseria extremos. Allí se encuentra un foco permanente de enfermedades epidémicas y nerviosas. Allí el asilo del crimen y los vicios. El legislador debe evitar estos hacinamientos de carne humana. Y citaba a Jean-Jacques Rousseau cuando decía que los hombres no están hechos para vivir en hormigueros. El 1847, Monlau va publicar una de les seves obres principals, Elementos de Higiene Pública, on recollia les recomanacions preventives que el govern espanyol havia de tenir en compte per garantir una bona salut dels ciutadans. Sobre els establiments, deia, los hospitales son establecimientos insalubres de primera clase, como los hospicios, y por lo tanto deberían encontrarse situados a distancia de las poblaciones o lo menos cerca de su centro, en una plaza despejada. Las enfermerías deberían ser pabellones aislados en un prado o jardín. Cada hospital debería tener anexa una casa de convalecencia con jardín. El proyecto de sanidad pública de 1821 dice que el gobierno y los ayuntamientos harán para que alrededor de los hospitales, en cuanto lo permitan estos, haya cercados de árboles convenientemente plantados, donde los convalecientes puedan pasearse sin necesidad de salir hasta que estén completamente curados, porque su paseo por las calles de las ciudades puede contagiar a individuos sanos. Tot i dedicar-se a l'higienisme i a treballar com a servidor per al govern, la psiquiatria no va deixar d'interessar mai a Monlau. I l'any 1846, la Societat Econòmica Barcelonesa de Amigos del País, societat que encara existeix ara, però que llavors era molt més activa, va convocar un premi consistent en fer membre d'honor a qui es presentés la millor memòria per la construcció d'un hospital de bojos per dos sexes fora de la muralla de Barcelona. L'hospital havia de tenir lloc per 200 persones de dos sexes i garantir la salubritat, la comoditat i la seguretat dels horats. La memòria havia d'acompanyar-se d'un reglament que determinés les obligacions de la direcció, els facultatius i els subalterns. Calia incloure també quina era la proposta d'emplaçament més indicat i quina superfície total havia de tenir el terreny. Monlau va presentar la memòria, sobre una casa de locos extramuros d'esta ciutat. I el premi no el va guanyar ell, sinó el doctor, encara no el doctor, Emili Pi Molist, quan tenia 22 anys i estudiava encara medicina legal i higiene pública. I així arribem al primer objectiu de la primera part. No he vist ni un jardí encara, eh? Emili Pi Molist, metge psiquiatre que va dedicar tota la seva vida a aconseguir un hospital per als malalts mentals dependents de la salutat pública, en la qual pogué posar en pràctica els tractaments no agressius, en deien en aquella època, que ja s'apuntaven les bases de la societat, del concurs de la Societat Econòmica Barcelonesa de Amigos del País. Van haver de passar 40 anys, concretament 45, fins a l'inici real de les obres de l'Institut Mental de la Santa Creu, que és el que tu parlaves, i els jardins i els patis no es van arribar a fer, a començar, vaja, a plantar, fins al 1905. El doctor Pi Molist era un humanista com totes les altres persones que hem vist. A més de metge, era un expert en literatura i també en botànica. Per tant, tot i que encara que es va dedicar exclusivament a la psiquiatria, els seus escrits estan plens de referències a la literatura clàssica i el domini de la botànica el va portar, per exemple, a esmentar una a una les 375 plantes que conformaven l'entorn on s'ubicaria l'Hospital Mental de la Santa Creu.
Pimulist, com abans Montlau, eren seguidors dels avenços psiquiàtrics promoguts per metges europeus des de finals del XVIII i principis del XIX. Els grans noms de la psiquiatria, perquè aquí hi ha molts jardiners i pocs psiquiatres, eren Pinel, Esquirol a França, Connolly a Regne Unit i a Catalunya Francesc Amdarà, metge format a Montpellier, que va ser el primer en posar en pràctica aquests tractaments a la institució privada que va tenir a Lloret de Mar i que es deia Torre Lunàtica. Les noves tendències psiquiàtriques es basaven en tractaments morals perquè es considerava que la bogeria era una pertorbació frenològica del cervell condicionada per factors socials i culturals. El descans, el repòs i l'aïllament dels malalts del seu entorn social i familiar que els podia perjudicar, acompanyat d'una activitat física diària, era la base d'aquesta nova psiquiatria que donarà com a resultat l'aparició a Barcelona de diferents clíniques i sanatoris mentals en el que el psiquiatre Miquel Siguan va definir com la dècada dels manicomis al Pla de Barcelona. Hem vist que la societat civil s'implicava en el futur de la ciutat i promovia un debat social de com havia de ser aquest hospital per malalts mentals que permetés el tractament més moderns en els orats. En el 1849 es va crear una comissió per estudiar el trasllat dels malalts de l'Hospital de la Santa Creu, ubicat aquí al costat, de fet era el pati de la biblioteca, aquesta imatge que hem vist abans corresponia allà, i entre altres experts, a més de la MIA, que era la que promovia l'hospital, bueno, que era la propietat de l'hospital, també hi havia el doctor Francesc Amdarà. Es van explorar diferents indrets a Barcelona, la Torre de la Virreina a Gràcia, la finca de Can Alegre de Dalt a Gràcia, totes dues propietat de la MIA, però al final, el 1854, es va decidir que es faria un hospital de nova planta i que es faria fora de Barcelona. I presa aquesta decisió, la MIA va finançar un viatge al doctor Pimulist per visitar diferents manicomis públics i privats que va fer entre els mesos de juny i setembre de 1854. Va entrar en 23 manicomis i va visitar 10.870 malalts. Pimulist era un enamorat de l'estadística d'això que avui en diem indicadors. Aquest viatge va quedar recollit amb un escrit titulat Notes a la descripció de varios manicomios de Francia, Inglaterra, Bélgica, Alemania i Itàlia, visitados en los meses de junio, julio, agosto y septiembre de 1854. Aquí vull fer un esment personal i explicar que vaig tenir accés a aquesta publicació i a moltes altres de la psiquiatria gràcies al doctor Salvador Sarró, que avui no ha pogut venir, però que aquí li agraeixo personalment haver-me confiat aquests llibres de la biblioteca del seu avi, que el doctor Sarró, que tenia, era un bibliòf molt conegut i que va donar tots els seus llibres a la Biblioteca de Catalunya, excepte els dedicats a la psiquiatria, i per tant vaig poder treballar perfectament amb els llibres a casa. Bé, en el recull d'aquest viatge, que comença així: la locura es una enfermedad que atrae con predilección los estudios del filósofo. La ciencia ha proclamado el principio de que podría curarse y la caridad ha erigido multitud de hospitales consagrados a un fin tan grande. Pinel, Esquirol, Ferrus, Ellis, Connelly, Langemann, Braille, Ghislaine y otros ilustres alienistas, defensores denodados de los sacrosantos fueros de la humanidad, han abierto el camino. Gloria, gloria a su saber y filantropía. Un manicomio es en nuestra época un edificio magnífico dotado de ventajosas condiciones higiénicas, asilo piadoso donde se enjuagan las lágrimas de infortunio, establecimiento benéfico donde se combaten y se vencen con frecuencia la enfermedad, habitaciones capaces, bien iluminadas y ventadas, jardines y otros sitios de desahogo, muebles cómodos y decentes constituyen sus pormenores. Los calabozos han desaparecido y se han roto las cadenas. Los instrumentos de represión van poco a poco cayendo en desuso. Qué grata impresión hicieron en mi ánimo los manicomios de las naciones extranjeras, grandiosos monumentos de este progreso trascendente, inmenso, imponderable. En estudiar els manicomis, Pimulist es fixava no tan sols en els materials de construcció, sinó també en els serveis higiènics, terapèutics, administratius i econòmics. També en les seccions i distribucions i materials de les estances, la llum, la ventilació, la seguretat dels malalts. També va estudiar en particular la secció dels clinaquesos, que eren els malalts que no controlen els esfínters, així com els furiosos, especificant
En les primeres, quins eren els medis de neteja, de desinfecció de l'aire que es feien servir. També es va fixar en els banys que s'usaven com a teràpia per la bogeria i també descriu les latrines, amb quina malèfica influència va ser molt tractada en tots els manicomis estrangers. Pimolista es va fixar també en espais accessoris de cada manicomi, reflectoris, sales de reunions, escoles, biblioteques, capella, tallers, sales mortuòries, museu patològic, habitacions dels treballadors, oficines, cuina, celler, establies, magatzems, safrejos, patis, fonts, distribució d'aigua i el seu cadal, així com la manera de ventilar, d'escalfar i d'il·luminar les diferents peces. També recullen els seus escrits el treball intel·lectual i mecànic al que es dedicaven els orats, els ensenyaments, els exercicis gimnàstics, els jocs i les diversions i passatemps que se'ls permetia i els premis i recompenses també que se'ls donava pel seu bon comportament. També recull les diferències entre els pensionistes i els indigents, així com totes les dades estadístiques sobre els malalts mentals que va veure en els diferents establiments. Cada descripció acaba amb una revisió crítica del manicomi que havia vist, on apuntava els aspectes que li havien agradat i també els inconvenients que havia observat. El llenguatge és molt clar i precís i revela una persona profundament pietosa i humana i sense pèls a la llengua, però. I la veritat és que no costa gens imaginar-se el doctor Pimolist aprenent nota manicomi darrere manicomi i després escrivint aquestes descripcions en aquests viatges llarguíssims que devia fer per tota Europa amb jornades inacabables. A la diapositiva podem veure aquestes imatges del Bethlehem Royal Hospital. No és l'hospital de malalts que més li agradés ni els tractaments, però en qualsevol cas l'he volgut posar perquè un dels hospitals que veurem es deia Nueva Belén en referència a aquest dels primers hospitals, però realment el doctor Molist no semblava que fos el que més li hagués impressionat. I aquí, de fet, hem vingut a parlar de jardins i, sens dubte, el jardí que més va impressionar en la seva visita va ser la Maison Impériale de Charenton. La descripció és molt llarga i els hi estalvio, però sí que els vull explicar que cada secció del manicomi constava d'una planta baixa i d'un pis al centre del qual hi havia un pati. Aquest pati, per tres dels seus costats, hi havia un peristil i per l'altra una paret contínua. I aquest pati mesurava aproximadament 33 per 31 metres i tenia un peristil. Aquest peristil tenia una amplada de 3 metres. Al costat del pati on no hi havia el peristil hi havia, segons la descripció de Pimolist, unes finestres que estaven cerrades per una verja que solo se eleva a l'altura del antepecho i des d'ella se descubre la campiña. A poca distància, fuera del edificio, se ve una faja de arbustos de menor elevación que la estatura humana y más allá de la misma desciende de repente el terreno formando un foso o zanja de cuyo fondo se levanta una pared o cerca que por esta disposición particular titulan los ingleses o sat de loup, sal de llop, que després veurem a la descripció del mental. També en el manicomi d'Ibri de Colney Hatch es va aplicar la tècnica de sal de llop, o com diuen els anglesos, sand walk, o ha-ha, els que coneixeu la història del paisatgisme anglès, per al tractament dels límits que es donava. Aquí a la imatge podem veure dos planos del manicomi de Colney Hatch a Middlesex, que es va ubicar en dos llocs propers a Londres. El del segon emplaçament disposava d'uns grans jardins ornamentals que van ser dissenyats per el paisatgista William Broderick Thomas, que va ser també l'autor dels jardins de Sandringham, la casa de camp del príncep de Gales. Aquest manicomi i els seus jardins es van inaugurar en temps de l'exposició universal de Londres el 1851 i la primera pedra la va posar el marit de la reina Victòria, el príncep Albert. Tenia 55 hectàrees i acollia 1.258 orats. El viatge de Pimolist va acabar de cop en el 1854, a l'agost, quan va ser cridat a Barcelona amb urgència. La ciutat travessava uns moments convulsos, amb vagues a les principals indústries de la ciutat des de la primavera, una epidèmia de còlera i també la caiguda de les muralles, perquè va ser a l'agost de 1954. A la MIA van haver una sèrie de canvis i quan va tornar Pimolist va ser nomenat director del Departament de Malalts Mentals de l'Hospital de la Santa Creu. Tres anys més tard tornava a Europa a visitar manicomis recentment construïts, però aquesta vegada acompanyat de Josep Oriol Bernadet, arquitecte, que seria el responsable del projecte de l'Institut Mental.
ells mateixos es van finançar el viatge. Abans de marxar, explica Pi Molist a la introducció del projecte mèdico razonado para la construcción del manicomio de Santa Cruz de Barcelona, conforme al qual ha levantado sus planos el arquitecto José Oriol i Bernadet, van visitar diferents emplaçaments a les afores de Barcelona, triant aquell que consideraven més apropiat en el terme municipal de Sant Andreu de Palomar. Aquesta imatge, que la veiem amb una cartografia de 1891, veiem la ubicació del manicomi a mig construir. Era el primer cop que es feia un manicomi, un hospital psiquiàtric de nova planta a Espanya, perquè els que existien abans, com l'Hospital de Saragossa o el Nuncio de Toledo, era, segons el doctor Pi Molist, cases remotes, o com la Casa de Santa Isabel, erigida en 1851 en Leganés, que és un ensayo mezquino. Ara ens entretindrem una mica sobre les consideracions generals que fa Pi Molist en el projecte razonado de com havia de ser aquest nou hospital. Deia que l'estado de la beneficència requiere que el número no baje de 600, que sean de dos sexos i de totes les edades i que esté abierto a ricos i a pobres, a imbéciles, a idiotas, a maníacos furiosos, a epilépticos, a procesados. Todas las partes del edificio, con su particular agradable aspecto, han de conspirar la salud y comodidad del orate, hablándole un lenguaje de caridad y de esperanza. Un manicomio moderno y bien organizado reúne varios caracteres que le dan una fisionomía muy marcada y singular. Aislamiento, educación moral, educación física en base a principios higiénicos y también como establecimiento industrial donde ciertos artesanos puedan ejercer su oficio y su oficio. Y un establecimiento agrícola donde los labradores se dediquen al cultivo de los campos, huertos y jardines, género de trabajo que siempre se ha demostrado muy útil para el tratamiento moral de la locura, que en el siglo pasado se puso en práctica por primera vez en el tan célebre Hospital de Locos de Zaragoza. Sembla que efectivamente l'Hospital de Saragossa va ser el primer en fer servir la teràpia ocupacional en malalts mentals a tota Europa. Es conveniente que el edificio domine un paisaje vasto y ameno. Basta recordar que una casa de orates ha de ser al mismo tiempo un hospital y casa de educación y de recreo. Todos los enajenados, con raras excepciones, se gozan con la perspectiva de la naturaleza, pero principalmente los que pertenecen a las primeras clases de la sociedad, los que han recibido una educación e instrucción esmerada, los dotados de suficiente sensibilidad para comprender y apreciar lo bello. Es posible que las personas cuyas facultades mentales han sido poco o nada cultivadas contemplen sin mucho asomo o con placer mediano el espectáculo de naturaleza, que asistan a la salida y postura del sol, que levanten la vista al firmamento tachonado de estrellas, que contemplen un país bañado por la melancólica luz de la luna, que extiendan su mirada por una vasta comarca, donde formen agradable contraste la cañada y la llanura, el bosque y la floresta, el huerto y el erial, el mar y la montaña, el murmullo de los árboles y el canto de las avecillas. Tot un poeta, Y continúa diciendo que los edificios habían de estar construidos en un terreno sòlido i sec, mitjanament enlairat, assolellat, lluny de comarques pantanoses i d'altres focus d'infecció, resguardats dels vents més perniciosos del país i oberts als més saludables. Els que coneixeu la història dels jardins, reconeixeu aquí segurament els preceptes que Vitruvi escriu en el seu llibre, els 10 llibres d'arquitectura, que explica on s'havien de construir les villes suburbanes dels senadors i patricis romans i que després els arquitectes del Renaixement copiaran també per les grans villes renaixentistes. El manicomi disposarà en el seu recinte o molt a l'abast una gran quantitat d'aigua potable i de rec. I seguia. A dos fines responde el precepto de que el terreno en el que se construye el manicomio debe ser propio para la vegetación y el cultivo, el de embellecer los patios, paseos y demás sitios de desahogo con jardines y arboledas que purifiquen el ambiente, den sombra y frescura en las horas de calor y el de proporcionar a los enajenados los trabajos de horticultura y jardinería, ejercicios higiénicos terapéuticos de grande influencia en los tratamientos de las enfermedades mentales. Sin embargo, esto último debe ser considerado únicamente como un método terapéutico, no como un hacer lucrativo. Després veurem com els malalts de l'Hospital Mental van fer feines agrícoles, van contribuir de manera important al manteniment econòmic de l'Hospital de la Santa Creu.
Quins malalts havia d'acollir aquest hospital? Ja hem vist que havien de ser dels dos sexes que estarien en seccions separades, el que determina una planta simètrica amb un cos central per als serveis de l'administració i mèdics i una gradació del centre cap enfora de les diferents tipologies dels malalts. Primer, els malalts convalescents, és a dir, aquells que estaven curats i en breu sortirien de l'hospital. Els malalts pensionistes, aquells que les seves famílies podien pagar unes estances individuals, tenien espai per als seus servents i fins i tot un pati privat i que amb les seves aportacions contribuïen a mantenir mantenir part de les despeses d'aquest hospital. També hi havia pensionistes mitjans que vivien en els departaments comuns generals, en els que també hi havia les persones que s'acollien de beneficència, i aquests pensionistes pagaven també una petita part. I finalment, en els extrems, ja veuen l'edifici aquí, tinc un espai per marcar, però bueno, ja veuen en les exedres del final, era on se situaven els malalts que denominàvem furiosos. Establia quines eren les quotes ideals per cada pacient en funció de la malaltia i de les estadístiques que disposava de tots els manicomis europeus. Com podem veure a la pantalla, bueno, veiem la secció de tranquilos, de agitados, la secció de clínicos, d'epilèptics, i jo no ho veig gairebé des d'aquí, però poden anar veient com va distribuint les diferents tipologies de malalts fins a arribar sempre a 600 malalts. A l'estil de totes les memòries de l'època, Pi i Molist raona totes les recomanacions que fa, els estalvio totes les dissertacions del tipus de planta. Més adient, si la panòptica, la radial, la circular, la lineal, la composta i tots els exemples que explica de totes i cada una d'aquestes models i en quin lloc els havia observat. I hem vist que finalment es va inclinar per la planta lineal. També explica si havia de ser d'una o dues plantes i com s'havien de distribuir aquestes. L'Institut Mental de la Santa Creu serà de planta i pis, ubicant-les al dormitori a la part superior i les estances comunes a la planta baixa. Jo no he explicat que el manicomi de la Santa Creu està completament enderrocat, excepte el seu cos central, que és la seu del districte de Nou Barris i que qualsevol que vulgui pot anar a entrar a visitar-lo. Aquí tenim un estudi, no sé si es veu gaire bé, però és l'estudi del cubicatge atmosfèric que havia de tenir els dormitoris. I aquí va posant en funció de la capacitat dels diferents dormitoris doncs, quina quantitat de volum era necessari com bon higienista. Perquè, evidentment, doncs, explica que la composició de l'aire s'altera, converteix el CO2 en CO2 l'oxigen i que això té unes conseqüències tremendes per la salut. I, per tant, bueno, aquí veiem una mica de l'exemple d'aquests càlculs. Els menjadors i les sales de reunions i dependències comunes, com he dit, estaven situats a la planta de baix i estipulava que havien de tenir finestres i portes que permetessin l'accés a l'exterior i es comunicaven entre elles passant per un pòrtic o cobert o bé per un pati. Permetin-me que els llegeixi íntegrament la descripció que fa dels patis. El patio, cuya funció serà també rectangular, tindrà una extensió relativa al número de reclusos a la secció a la que pertenezca. Parchap opina que debe medir a razón de 50 metros cuadrados por individuo, más esta dimensión que queda es necesaria en los reclusos más agitados o turbulentos que están privados de salir de sus secciones respectivas pueden disminuirse algún tanto en aquellos reclusos cuando pasan a trabajar en talleres, concurren en bibliotecas, en jardines o ya fuera del establecimiento. Así que Girard, que era un expert, limita a 10 por 20 en secciones de 15 reclusos. Això vol dir aproximadament uns 13,3 metres quadrats per reclus. El patio ha d'estar despejado en todo su circuito a fin que los enajenados no puedan ocultarse a la vista de los vigilantes. No habrá inconveniente que forme un jardín sencillo con cuadros de flores y arbustos, pero tal vez sea preferible que su pavimento esté enarenado y tenga declive a los cuatro lados hacia el centro de donde parte el albañal de desagüe. En este mismo centro o en otra parte habrá una fuente. Uno de los lados del patio mirará la campiña y estará formado por un salto de lobo, saut du loup de los franceses, o sandwalk,
Con este nombre se indica un modo de construcción tan sencillo como útil. En el lado exterior del patio, el pavimento desciende en declive a forma de talud, formando un foso o zanja, de cuyo fondo se levanta una pared de unos 3 metros, cuyo coronamiento se halla a nivel con el plan del suelo, o sea, el plan terreno del edificio. El declive es suave, está formado de hierbas y entre el punto de su terminación y la pared media un espacio horizontal de latitud suficiente para que pueda andar por él una persona. Así, el orate está encerrado por aquel lado no menos que por cualquier otro del patio, pero no advierte su reclusión y se imagina libre en comunicación directa con la campiña, por cuanto colocado en medio del patio no ve bien la pared del salto de lobo cuyo coronamiento no pasa del nivel del suelo y aún para completar la ilusión puede ocultársele a Nalmur tras una franja de arbustos de poca altura plantada en la línea donde empieza a declinar el terreno. S'entén, no? O sigui, en les imatges es veu molt bé que els patis estaven completament oberts a les vistes i l'únic que no podien sortir perquè el fossat l'impedia sortir, perquè aquest fossat tenia també un mur que si aconseguia baixar pel talut i després pujar, doncs no arribava. I després veiem també en aquesta imatge tots els diferents patis que hi havia. Fins aquí la descripció de com havia de ser el nou manicomi de la Santa Creu que es va publicar en el 1860, però que no veuria la llum fins al 1889. La primera pedra es va posar en el 1995 i que no es va acabar, com he dit abans, fins al 1915, quan Pi Molist tenia 65 anys. Oriol i Bernadet, l'arquitecte, havia mort el 1860 prematurament i es va fer càrrec de la direcció de l'obra l'arquitecte que treballava per la MIA, l'arquitecte Josep Partigues i Ramoneda. Els 25 anys que van passar entre la redacció del projecte i la primera pedra van ser degut a milions d'entrebancs, òbviament de tipus econòmics, però també de tipus administratiu. Les dificultats econòmiques per construir el nou hospital van obligar a estudiar altres viabilitats i es va demanar a Artigas i Ramoneda que mirés d'encabir els plànols d'aquest hospital a la Virreina o a Can Alegre, aquestes altres propietats que he esmentat abans que eren de la MIA, però les dimensions del terreny no donaven per fer aquest hospital en allà. També hi van haver entrebancs estil de tipus legal, perquè l'Hospital de la Santa Creu tenia una classificació d'establiment públic i provincial i un hospital psiquiàtric d'aquesta magnitud era un edifici que l'Estat considerava que era de la seva responsabilitat perquè era beneficència general. Va costar anys, però el 13 de maig de 1875 es va produir un canvi de legislació que va promoure la MIA i que va permetre tenir el permís de construcció d'aquest edifici. Bé, a les imatges següents ara veurem una mica aquestes diferents èpoques, aquest hospital mental, i podem, per tant, apreciar la localització d'aquests diferents patis i de tots els elements que hi ha. Aquest és el carrer Pi Molist, aquest carrer que deies que feia pujada, doncs és el carrer Pi Molist, amb una foto dels anys 20. Aquestes imatges corresponen al catàleg, aquí hi ha dues persones que venen del grup d'història de Nou Barris, que són els que em van proporcionar aquesta informació, que és el catàleg que van editar per atraure malalts pensionistes. Aquí també hi ha unes imatges de l'Arxiu Nacional de Catalunya dels anys 30, en aquest cas és la porta. Aquesta és una imatge del pati central del cos que hi ha en el mig, una escultura dedicada al doctor Pi Molist amb una foto de l'any 35. I aquí veiem una imatge també de l'hospital, una foto aèria dels anys 60, de l'hospital amb el seu entorn encara bastant naturalitzat. Aquí ja comencem a veure també com van creixent els edificis que hi ha al voltant. Altres imatges, aquí es veuen molt bé aquests patis davanters que donen cap al paisatge.
A l'arxiu de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau es conserva la documentació administrativa de la construcció de l'edifici amb el pressupost detallat de la seva construcció i tota la correspondència que va haver-hi entre l'administrador de la MIA, Josep Artigas i Ramoneda, per fixar els honoraris d'aquest arquitecte que van acabar sent un 5% del pressupost sense incloure les desviacions posteriors que segur que devien haver-hi. No s'han pogut localitzar fins al moment els plànols d'aquest edifici que va fer Oriol Bernadet, perquè si els tinguéssim estic segura que veuríem en aquests plànols el traçat dels patis, el dibuix dels parterres, perquè hem vist que estaven profusament plantats, però estic gairebé segura que aquest patis els va dissenyar el propi arquitecte quan va fer el projecte, perquè eren clarament molt simples i amb molt poca complicació. L'execució dels jardins i del patis de l'Institut Mental, com els he dit, no va tenir lloc fins a principis del segle XX, concretament el 1905, probablement quan ja les obres majors havien acabat. Aquí podem veure un llistat de les espècies i dels arbres que es van necessitar per la plantació dels diferents patis. En l'arxiu hi ha dues notes, una que no està datada i una que sí que ho està, amb data de 30 d'octubre del 1905, que són doncs, la petició dels diferents arbres, espècies, que es demanaven per cada un d'aquests llocs. No? Doncs, acàcies, aternegundo, plantes, arbres fruiters, tilers, un populo simonei, bueno, veiem diferents i la quantitat total que es demanava. El 13 de desembre de 1905, l'administrador de la MIA, el senyor Celestino Morla, va convidar per escrit els viveristes Simó Dot, el Trofeu Vidal, Ramon Oliva i Joan Camproví a presentar una nota de precios abans del dia 20. A la imatge, aquí podem veure el pressupost de Vidal al Trofeu, que també va adjuntar un catàleg dels... Que també adjunta un catàleg de la... un catàleg de la seva producció de ceps americans, perquè estem en un moment en què la filoxera havia fet estralls i llavors aprofitava per vendre també la planta que produïa, els diferents tipus de ceps que produïa. També veiem aquí el pressupost de Simó Dot, el pressupost de Ramon Oliva i el pressupost de Joan Camproví de Sant Just... de Sant Joan d'Espí. L'administració ja sabem que és molt metòdica i en l'arxiu hi ha un full gran amb tots els preus comparats una a l'altra de tots els diferents viveristes i se'n va endur la feina a Simó Dot, que ja era de fet proveïdor de la casa. Ara dediquem un parell de minuts a l'explotació agrícola vinculada a l'Institut Mental de la Santa Creu. L'element principal de l'explotació agrícola la formava la granja de la Santa Creu que va adquirir la MIA en el 1890. Es tractava d'una propietat de 27 hectàrees molt propera a l'hospital i que, d'acord amb la recerca que han fet els responsables de l'arxiu de l'Hospital de la Santa Creu, en allà s'hi allotjaven malalts que no eren dements però que tenien afeccions nervioses i necessitaven un tractament d'aïllament especial. El dia a dia dels malalts consistia en sessions d'hidroteràpia, passeig pels jardins i pels camps fruiters i sobretot teràpia ocupacional, és a dir, treball en el camp i en els horts. Avui la clínica la granja de Santa Creu és la clínica Estauros. Focalitzant-nos ara en l'explotació concretament agrícola, aquesta era de ben segur un dels elements importants d'ingressos de la institució. Es disposa de diferents estudis realitzats per agrònoms destinats a millorar la producció agrícola de la finca. Aquesta finca va ser dirigida en 1915 per Isidor Aguiló, que va ser també director de la granja de l'Escola Pràctica d'Agricultura de Barcelona. I l'exhaustiu també es disposa d'un exhaustiu estudi fet per l'agrònom Ignasi Fages de Climent en el 1919 sobre l'explotació agrícola vinculada a la Santa Creu. Més enllà de la granja, les propietats que tenia la MIA, bueno, ho poden veure vostès, hi havia l'Institut Mental amb totes aquestes finques, Sant Genís, Can Masdeu,
Betlem, perquè no era la Nova Belén que veurem, però era una propietat que es deia Betlem, Sant Pau, en total eren 110 hectàrees. I després, a baix, poden vostès veure les persones que treballaven en aquesta explotació agrícola. El director, que també era el director de l'Institut Mental, Mossos, 11, que cobraven un sou i vivien al Mental, assistents, diu? Sí, assistents, 8, que vivien al Mental, i altres assistents entre 25 i 30 que no treballaven tot el dia però que eren també malalts, que treballaven temporalment i també cobraven un petit sou. L'explotació agrícola, a més, tenia vaques, porcs, gallines i conills i el benefici que aquesta explotació va tenir en el 1919 van ser prop de 100.000 pessetes. Bé. Fins aquí l'Institut Mental de la Santa Creu, que va ser l'únic hospital públic que es va fer a Barcelona en el segle XX, un manicomi. I ara entrem a veure els altres manicomis privats i els seus jardins que es van fer en el tercer quart del segle XIX a Barcelona. L'Hospital de Nueva Belén de Gràcia i Sant Gervasi i l'Institut Frenopràtic de Gràcia i de les Corts. Jo no he aconseguit esbrinar encara si els reglaments de funcionament de l'establiment era una fórmula pautada que es va posar de moda a partir de les demandes d'aquell reglament que va demanar la Societat Econòmica d'Amigos del País o bé era una pràctica habitual, però són tots clavats un al costat de l'altre. Sí, com sigui, per conèixer aquests manicomis, la principal font han estat aquests reglaments i aquests fulletons publicitaris que servien per explicar quins eren els tractaments que es feien i també quines instal·lacions tenien. Era clar l'objectiu de captar pacients. Començarem per el Nueva Belén de Gràcia. Aquest manicomi privat va tenir dues ubicacions. La primera a Gràcia, molt a prop de la plaça Lesseps, i la segona a Sant Gervasi, a tocar d'on avui hi ha Cosmocaixa. El Nueva Belén de Gràcia va començar funcionant el 1857 i el de Sarrià-Sant Gervasi el 1874 i va continuar la seva activitat fins 1942. El manicomi de Nueva Belén de Gràcia es va instal·lar en una torre que es deia Anderió, llogada a la viuda Manyón i s'entrava per al número 2 de la travessera de dalt. Era una casa relativament gran i estava envoltada d'un terreny amb aigua, jardins i arbres. La propietat estava molt endreçada, expliquen, amb cercada d'un mur, amb arbres fruiters, hi havia plantat cítrics, tarongers i llimoners, fruiter de secà, avellaner i garrofer, de pinyol, arbre coquers i boixos i xiprers. Hi havia també un hort. En llogar la propietat, la mestressa va obligar a mantenir plantades les flors pròpies de cada estació. Un any més tard, al novembre de 1858, la superfície del Nueva Belén es va ampliar llogant la finca veïna, propietat d'Esteve Manyón, ubicada al sud d'aquesta, al carrer Torrent de l'Olla, amb Sant Salvador, on avui hi ha les Hermanites de los Pobres. En aquest plano de Gràcia, del 1864, es poden veure les dues finques propietat dels Manyón. A la part de dalt, si aconsegueixo un... A la part de dalt, aquesta, i aquesta és l'altra. I aquest plànol, que és el plànol del reglament del 1864, l'he girat perquè puguem veure exactament, ara tornarem enrere, exactament la mateixa disposició, aquí hi ha una casa, aquí hi ha una altra, i com poden veure, la forma dels terrenys és exactament la mateixa. El reglamento del manicomi de Nueva Belén de la Vila de Gràcia es va escriure en el 1862 i ens dona moltíssima informació sobre aquest establiment i les directrius mèdiques i instal·lacions. El document comença amb una introducció sobre els malalts mentals i la interessant afirmació que els malalts de classes socials més desfavorides tenien un grau de curació bastant més elevat que el de les classes socials privilegiades.
La raó era que els primers de seguida molestaven a casa, la gent treballava, no se'n podia fer càrrec i els havien d'ingressar en alguna institució. En canvi, els segons, si intentaven ser curats a casa, es pensava que amb la família i el carinyo doncs, podrien curar-los millor i arribaven a l'establiment amb la malaltia molt més avançada i, per tant, ja a vegades incurables. El tractament que se seguia a la Nueva Belén seguia la línia del que hem vist que defensaven tots els psiquiatres del segle XIX, del XVIII i XIX, especialment un tractament que es deia New System o Non-Restraint que proponava el doctor Connelly, que consistia en una alimentació abundant, mètode higiènic esmerat, un exercici moderat i la moralització o converses freqüents entre el director i els pensionistes. I sobretot, res que reprimís o que coercités ni cap ús de la força o de cap restricció mèdica. El reglament segueix detallant que els manicomis havien de disposar d'edificis alegres i espaiosos, completament aïllats i separats, un per homes i un altre per dones, i que s'havien de trobar en el suau, en un vessant suau d'un turó, des d'on es descobria el Pla de Barcelona, amb una frondosa vegetació, es veien les torres de recreo i arribava el ferrocarril i el mar es veia a l'horitzó. I la descripció segueix d'aquesta manera. Campos bien cultivados, hermosa huerta y jardines que ocupan una extensión de 6 mojadas, que vol dir 3 hectàrees, con 10 plumas de agua de manantial y abundante de la del pozo, todo cerrado por una alta pared que permite a los pensionistas pasear por ellos sin temor de evasiones. Y también de ella, sirvientes instruidos en el modo de tratar a los enfermos que toman ascendientes sobre ellos porque no se eligen robustos y forzudos, sino despejados y amables. Hemos destinado en nuestro manicomio un campo que denominamos gimnasio, tant en el d'homes com en el de dones, donde dejamos a los pensionistas que nos traen en estado de agitación y ni una sola vez nos hemos arrepentido de ello, porque al cabo de cierto tiempo los enfermos, fijando la atención en los vigilantes, se han acercado a ellos y conversando con más o menos lucidez, pero tranquilamente». La segunda part del reglament, la segona part, estableix quines persones hi ha al servei del manicomi i en el seu dia a dia què fan. La Junta de Govern, el metge, l'inspector, l'administrador, el tresorer, els funcionaris, el director metge, el presbíter, el majordom o el practicant. El practicant era el responsable dels medicaments, de vigilar els malalts en les seves hores d'esbarjo i passeig i també del préstec dels llibres de la biblioteca, prèvia autorització del director. A la biblioteca, en el 1861, hi havia 36 llibres de literatura universal. I sobre el tema que ens ocupa, hi havia l'agrònomo, el jardinero espanyol i el tratado de agricultura, que vull pensar que és el tractat del doctor de Miquel Agustí. Altres persones que treballaven en aquests manicomis eren els servents, que n'hi havia un per cada 6 malalts, a més dels servents dels manicomis, dels malalts distingits que ells se'ls portaven. El cuiner, el porter, el mosso de menjador, el responsable del rebost i l'hortelà. El departament de senyores tenia, a més, la pròpia directora i les cambreres. I respecte a la vida de l'aire lliure, deia que l'exercici era indispensable per als dements, segons Esquirol, perquè res afavoria més la paràlisi que l'inacció i el repòs al que deia els malalts estaven inclinats i per tant que calia obligar-los a caminar certes hores del dia i que es passegessin per als seus jardins. Deia, a més, diu, explica que, pues, que es podien dedicar a l'alboreo de les tierras, als homes, al cultivo de les flores, a la cria de los animales i de les aves de corral, i que també podien aprendre música, dibuix i idiomes si es pagaven ells els mestres. Diu, les senyores, además, pueden cultivar flores jardineras. Curiosa expressió aquesta, flores jardineras. I cuidar animales domésticos y de corral, como también pueden lavar y planchar, si prefieren este clase de ejercicio. Aquí a les imatges podem veure ampliades la part dels diferents jardins, en aquest cas del Departament de Senyores, els que molts aquí que esteu o alguns d'aquí treballem al carrer Torrent de l'Olla amb Sant Salvador. Això és el que avui coneixem com les Hermanites de los Pobres, doncs és aquest edifici, després en parlaré. Però en qualsevol cas aquí veiem, bueno, teniu els números aquí posats, jo és que és molt petit i no ho veig, però aquí podem anar veient el que hi ha.
Aquesta era la part dels jardins, això era l'edifici, això eren els camps, el 55 era el gimnàs i fixin-se per aquesta banda, això era l'edifici i aquesta era la sala o vestíbul a través del qual es veia el jardí i això ho podem veure, perdoneu, reflectit en aquestes imatges. S'ha de mirar molt bé, però això és el vestíbul de les senyores i aquí al darrere tenim el fons de cascada, com típiques cascades dels jardins del segle XIX, amb pedres i grutes, etc. Val? I aquí tenim la part de la torre dels homes. Aquí mateix també veiem, això són camps, els passejos, això és un mirador, també espais arbrats i la part més de jardí amb les seves glorietes, etc. I, bueno, i tota la informació que tenen aquí. No tenim ni idea de qui va fer aquests jardins, ni quin jardí els va plantar, ni d'on van venir els arbres. De moment no hem pogut trobar aquesta informació. Algunes diferents experts en psiquiatria i en estudis de manicomis diuen que el manicomi de Nueva Belén es va inspirar amb el que el doctor Pujades va fer a Sant Boi i que va començar a funcionar el 1853. La societat que va promoure el manicomi de Nueva Belén estava formada per Joaquim de Mas i de Badruna. Era el soci capitalista, era carlí i fill de la que després va ser canonitzada Santa Joaquima de Badruna. El mossèn Joan Alzina i Sauret, que va ser expulsat de Sant Boi, segons sembla, per haver estat en tractes amb alguna dona, i Francesc Xavier Cots i Pensi, que va ser el primer director mèdic entre 1857 i 1865, que després va ser substituït per Josep Antoni Massó i després va ser substituït per el doctor Joan Giné i Partagàs, l'impulsor de la medicina moderna segons els seus biògrafs. A Nueva Belén va tenir entre els anys 1860 i 62 en pràctiques a un personatge que retrobarem més endavant, que és Pau Llorach i Malet, soci del doctor Dolça a l'Institut Frenopàtic de les Corts i que va començar a estudiar medicina treballant en aquest manicomi que després veurem més tard. Aquí unes imatges del Nueva Belén de Gràcia, la part que correspon al Departament d'Homes, i aquí veiem la ubicació del carrer del Nueva Belén a Sant Gervasi, a tocar, com deia, del que avui és Cosmocaixa, el carrer Nueva Belén, avui és el carrer de Cister. El negoci prosperava i el novembre de 1867 la societat va comprar a Manuel Carlos Creuinkel una part de la finca del Frare Negre a Sant Gervasi. El 1868 el mestre d'obres Josep Xiró demanava la llicència per bastir un edifici de nova planta a l'Ajuntament de Sant Gervasi. Tanmateix, les obres no les va fer ell, sinó un tal Antoni Segarra. Aquest és el plano que es conserva en l'arxiu de Sarrià Sant Gervasi. Aquestes obres van durar entre 1873 i en aquest període va ser quan el doctor Giné va passar a ser director i quan va adquirir una sisena part de la societat. I va ser en el 1874 que va començar a funcionar aquest manicomi de Nueva Belén a la seva seu de Sant Gervasi. El reglament que el va editar aquest mateix any explotava en primer lloc el prestigi que tenia el doctor Giné i els estudis clínics que es van fer en aquest manicomi sobre els malalts que s'hi allotjaven. Allà, en el Nueva Belén, es va publicar la primera revista psiquiàtrica d'Espanya i s'hi va fer també el primer congrés psiquiàtric del país. Del nou manicomi, el doctor Giné deia que la primera qüestió que debe tratar-se al construir el nuevo edificio era la de su emplazamiento. La ciencia pide para estos establecimientos las siguientes condiciones. Terreno sólido, seco y apto para la vegetación, alejado de pantanos y focos de infección. Mediana elevación en un suave declive meridional y perspectivas de un país ameno y bello. Y agua potable en cantidad suficiente para la limpieza, bebida y riego. Todas estas circunstancias se hallan reunidas en Nueva Belén, situado en la vertiente meridional del Tibidabo. Domina Barcelona y a todos los pueblos del llano de esta ciudad. Desde cualquier punto del recinto se descubre un vastísimo horizonte en una campiña deliciosamente interpolada de casas y jardines de las quintas de San Gervasio.
La descripció segueix parlant de les 5 hectàrees de terreny en la qual l'edifici estava ubicat a la part inferior. 2 hectàrees del jardí estaven plantades amb arbres i arbusts i vegetales de adorno dispuestos simètricament en mesetes i avenides al gusto de la jardineria moderna. Árboles frondosos protegen con su sombra los paseos. Reinan en los jardines un sistema que permite, con las restantes dependencias, como en las restantes dependencias, la vigilancia continua sobre los reclusos y sobre los emplazamientos y sobre los empleados, sin que ni uno ni los otros sientan el peso de la mirada que los observa. Otra parte del terreno está dedicado a la horticultura y a la arboricultura para proveer al establecimiento de buenas y frescas legumbres, verduras y frutas y para dedicar a las tareas de labranza a los alienados a quienes puede convenir y muestren acaso afición para las tranquil·les emocions de l'agricultura. La recerca que hem fet fins al moment tampoc no ha permès esbrinar quins eren els jardiners que van treballar i ni que van dissenyar aquests jardins. Però, com hem vist a la descripció, tenia 2 hectàrees i l'aproximació que tenim ens la dona aquesta cartografia entrat al segle XX, els planos Martorell del 29 i aquest plànol del topogràfic del 39, perdó, del 33, que està dipositat a l'Institut Cartogràfic. El Martorell tenia una qualitat no massa bona per reproduir aquí, preferit posar aquesta, però aquí vostès poden veure aquí el Nueva Belén, és tot aquest recinte d'aquí, els jardins més propers i després els de l'avinguda d'accés, que era una zona una mica més boscosa. Es veuen aquí, a la part de dalt, hi ha un camí principal, dues peces d'aigua i uns elements aquí, com poden veure, com sinuosos, i el camí d'accés. I aquesta part de baix era una part una mica més boscada, després ho veurem amb les imatges que tenim a l'altra. Aquí tenim una vista del manicomi des dels jardins, en aquest cas, i com hi havia un desnivell que separava la terrassa superior amb aquest jardí una mica més ordenat i la terrassa de baix amb aquest jardí que aquí al principi encara el veiem com de planta molt baixa, però que després veurem amb unes altres imatges que és un jardí molt més frondós. Aquesta és una imatge del doctor Giné amb altres visitants en el manicomi de Nueva Belén. És una imatge del 1890 aproximadament i aquí veiem una imatge de la part dels jardins, suposadament la part central, abans d'accedir a la part superior. I aquí unes imatges també extretes del reglamento de l'any 74, en la qual veiem el pati dels homes i també una habitació destinada a les sales de les senyores. I finalment aquí el que tenim és algunes imatges dels diferents anuncis que es publicaven a la premsa local i també espanyola respecte al manicomi per atreure els seus clients. Entrem a l'últim dels manicomis, a la història de l'Institut Frenopàtic dels doctors Dolça i Llorat, segurament és la que potser vostès més encara coneixen perquè és un manicomi que va estar obert fins a l'any 2000 i és el de més llarga història perquè va començar en el 1863 i va tancar les seves portes l'any 2000. Aquesta és una imatge de la porta que hi havia per al carrer de Sabino de Arana. La història del manicomi del Frenopàtic de les Corts, però no comença a les Corts, sinó que com el Nueva Belén també es va fer per primera vegada a Gràcia i està lligada a 2 noms, el doctor Dolça i el doctor Pau Llorac, sogre i gendre i tots 2 psiquiàtrics. El promotor va ser el doctor Dolça, que era de Canonja i que va anar a Barcelona el 1850 i ben aviat hi va participar el seu soci Pau Llorac. He esmentat abans que Pau Llorac havia fet pràctiques al Nueva Belén, segons afirma un dels biògrafs. Tanmateix, un historiador, Lluís Bou, que és autor d'una publicació sobre el frenopàtic, el situa a l'Hospital de Sant Boi. Altres biògrafs també diuen que el doctor Dolça havia treballat al Nueva Belén. Pau Llorac comercialitzaria uns anys més tard l'aigua Robinat
Llorac, que va generar una gran fortuna, que van heredar les seves tres filles, una de les quals era Isabel Llorac, una persona coneguda per la majoria de vostès perquè era una destacada dona en els ambients modernistes del tambant de segle a Barcelona. Per conèixer en profunditat el frenopàtic de les Corts, els convido a llegir aquesta publicació que es troba disponible de Lluís Bou sobre el psiquiatre, perquè ara no tenim temps d'entrar-hi i només ens centrarem en els jardins, però és una història molt, molt interessant. Anem, però, primer al frenopàtic de Gràcia, que no sabem ben bé si es va arribar a construir del tot, parcialment. No queda massa clar amb tota la documentació que hi ha. El que sí que sabem és que la descripció diu que estava situat a l'extrem de Gràcia, avui és Sant Gervasi, i que tenia accés per al carrer de Santana, que és el carrer Mollà, el número 9 de Santana, i que donava amb el carrer Tosset. La descripció que fa de l'establiment la tenim, com deia, en un reglament, igual que tots els altres, publicat el 1865, i descriu que l'edifici, bueno, que el manicomi consta de tres espaciosos y elegantes departamentos completamente separados, cada uno de ellos con sus jardines, huertas, paseos y surtidores que sirven de inocente distracción a los desgraciados enfermos. Departamentos todos de nueva planta. Hay además un departamento para furiosos. De los tres departamentos, tres se hallan uno destinado a caballeros, otro para señoras y el último para la clase distinguida. Hi ha força dubtes, com els deia, de si havien existit o no, perquè molt poc després, en el 1872, en el 1868 s'escripturava ja un terreny a les Corts i en el 1872 ja existia el nou frenopàtic de les Corts. Per tant, o el van utilitzar molt poc temps o no queda encara gaire clar. Aquí tenim la cartografia de Gràcia amb un plànol del 1863. Els he marcat en el cercle l'espai on estarien ubicades aquestes tres torres, però això no s'arriba a veure gaire bé. Aquí tenim el Mercat de la Llibertat actual i això és el carrer de la Granada i el carrer Tosset està per aquí, però aquestes torres no es corresponen amb aquestes tres que haurien d'estar. I el següent dels plànols tampoc ens ajuda a identificar aquestes peces. Per tant, encara ara no se sap del cert si realment es va posar en marxa o no aquest manicomi. El que sí que tenim és que després, tot just després, comença aquest manicomi a les Corts. No? I el reglament d'aquest manicomi ens concreta molt la feina, com deia, de lo que havien de fer les diferents persones. I una d'elles era el jardiner, que deia que este sirviente está encargado de todo lo que se refiere a la agricultura, la arboricultura, la floricultura y la horticultura, llevándolo siempre todo arreglado a uso de buen cultivador y dirigiendo a los pensionistas que quieran ocuparse en cualquiera de los sobredichos ramos. Abans d'entrar a la nova ubicació i descripció del frenopàtic, permetin-me que els faci un apunt sobre les consideracions mèdiques que l'equip que dirigia el frenopàtic de les Corts va deixar escrites en el reglament del 74. Fins ara, tots els que hem vist es referien a aquests tractaments mèdics del doctor Connolly i del seu sistema no restrinyent, diguéssim, i que estaven basades, com recordo, en no ser agressiu i la no utilització d'elements correctius. Però, en canvi, aquí el doctor Dolça i el doctor Llorac dissenteixen. Y digo, ¿cómo Connolly y sus partidarios conducirían a aquellos enfermos cuyos movimientos y acciones tumultuosas son una amenaza continua a su seguridad y la de los que lo rodean? ¿Cómo gobernarían a aquellos enfermos que no quieren acostarse en sus camas, que no quieren dormir en su cuarto, que no quieren entrar en los establecimientos ni de día ni de noche, por más frío o calor que haga? ¿Cómo gobernaría Connolly a aquellos y los otros que quieren ir desnudos, que rompen sus vestidos, que andan descalzos, que se acuestan sobre losas? ¿Qué hacer delante de aquellos alienados que rechazan los alimentos y las bebidas, que rompen y destrozan cuanto les representan?
que los enfermos se hallan en inminente peligro. ¿Qué hacer de aquellos que desgarran sus carnes, muerden sus dedos y a cuanto les rodean, que se desfiguran su fisonomía, que se mutilan los testículos, el miembro viril o cualquier otro miembro que puedan, que se arrancan los ojos, las narices? ¿Qué de aquellos desgraciados que comen piedras, hierba, paja, tierra, excrementos y otros objetos? ¿Qué de aquellos que se entregan a la masturbación? En todos estos y muchísimos otros casos, la práctica del non restre no solamente sería ilusoria, sino altamente perniciosa y criminal. Això, sumat a l'afirmació del doctor Dolça, que deia que una institució psiquiàtrica és un negoci que produce mucho i promete más, ens el situen bastant lluny dels preceptes i de les línies de govern de la Santa Creu i de Pi Molist. El que sí que compartia amb Pi Molist era sobre la ubicació més favorable d'un establiment manicòmic a Barcelona. El doctor Pi traza una línia que, partiendo de los terrenos más elevados de Cornellà, pasa por Collblanc, por el pie de San Pedro Mártir, por Pedralbes, Sarrià, San Gervasio, Vallcarca i la termina en la quinta del senyor Inglada, que això s'ubica a l'Hospital de l'Aliança de la Salut, junto al pueblo de Horta. En este trayecto pueden señalarse, prosigue, algunos locales dotados de las mejores circunstancias higiénicas y muy a propósito para la construcción de un manicomio. La mitad occidental de esta línea, o sea, el trecho que se extiende de Collblanc a Sant Gervasi, merece mi preferencia. Precisamente en medio de este último espacio se halla el Instituto Frenopático. Este manicomio, pues, está situado en la zona alta del Llano de Barcelona, en medio de una vasta extensión de terrenos de cultivo de superior calidad, hoy convertidos en espesos bosques en los que los árboles y arbustos están a miles, dibujando espaciosas calles, grandiosas plazas y caprichosos grupos que distraen y absorben la atención de los enfermos. Entre los árboles figuran frondosos cedros del Líbano, pinos y abetos que se hallan esparcidos en numerosas mesetas e imitación de los jardines ingleses. Hay además multitud de eucaliptos, glóbulos, de llagustrum, álamos y diversas especies de acacias, paredes de ciprés, abundantes juníperos, sabinas, diversas especies de acacias, paredes de cipreses, abundantes abundantes juníperos, sabinas, inmensas calles de plátanos y naranjos, perales, manzanos, cerezos y otra multitud que sería prolijo enumerar. Nada digo de los terrenos convertidos en bellos jardines ni de la flora que en ellos se cultiva, todo para la distracción de los enfermos albergados. Tampoco hago mención de los terrenos destinados a la horticultura, ni del extenso bosque de árboles frutales de todas clases. Lo que sí diré, que por toda dicha extensión se encuentran esparcidos numerosos poyos, banks, donde descansan y conversan los alienados en horas de solaz. En las temporadas de primavera y verano especialmente se esparcían por ellos como el mayor potentado en su quinta, oyendo con frecuencia sobre sus orejas el gorjeo de mil pajarillos que buscan la quietud y frescura en la feracidad de la alboreda, y acuden allí y se complacen, sin saberlo, en dar buenos ratos así al melancólico alucinado en un profundo letargo. Y un pajarillo, una avecilla, como llevada allí por la providencia, pasmémonos, consigue lo que no ha conseguido ni la dulzura del hombre ni el talento filosófico. El canto de una avecilla hace dispersar la adormecida cabeza, que dominada por la falsa idea de un amor engañoso o de alguna otra pasión deprimente que tortura su inquieto espíritu, concentrando todas sus fuerzas hasta el extremo de abandonarle la última esperanza, vuelve en sí y éxtasis, cuando no la estupidez que dominaba por completo su espíritu y se desvanece a beneficio de tan inocentes medios. De aquí, pues, la reconocida e imperiosa necesidad que los manicomios estén sombreados por multitud de árboles y todos objetos que puedan distraer y cautivar la absorta atención del alienado. La experiencia de todos los días nos confirma la necesidad de ello. Así que hemos construido pajareras, glorietas, surtidores, todo para hermanar y robustecer el tratamiento moral de las afecciones mentales que tanta importancia tiene destruirlas. Podia haver intentat fer jo la descripció, però aquestes alçades em sembla que ja han vist que prefereixo que siguin els protagonistes els que parlin.
Aquesta descripció d'aquests jardins recull quin era el seu paper en el conjunt de l'establiment, no només per a l'esbarjo, sinó sobretot per al tractament dels malalts, i apunta quina era també la seva composició i el seu traçat. La manera que es farà respondrà a la del seu dissenyador. Aquí tenim una altra imatge d'aquest moment. Una altra d'aquest fulletó del 1874 i una altra de la façana. En aquesta imatge d'aquesta façana veiem que el llibret aquest és del 1874, però sabem que l'establiment ja va començar a funcionar a finals dels anys 80. El manicomi, aquest edifici, va mereixer el premi a l'exposició aragonesa de 1868, perquè era habitual que tant edificis com escultures com obres d'art s'exposessin en exposicions públiques. El Nueva Belén del doctor Giné, per exemple, va guanyar un premi a l'exposició internacional de 1888. Aquest gravat ens mostra un edifici força diferent al que anys més tard construirà l'arquitecte August Font i Carreras, que va fer el projecte en el 1875. Aquesta és una imatge de la il·lustració catalana del 1881 que no està signada, però que correspon al projecte d'August Font i Carreras. I aquesta imatge és una perspectiva a llapis feta per al propi August Font i Carreras que es troba en l'arxiu del COAC. Els amants dels jardins coneixereu bé August Font i Carreras perquè va ser l'autor dels jardins i del Palau de les Heures, la casa d'estiueig de Josep Gallari Forgues, que es va construir a la Vall d'Horta, a la zona on hi havia una antiga masia, que era la masia de Can Duran. Les memòries del fill de Josep Gallart i Folk, explica la història de la família i dels seus avantpassats empordanesos que van fer fortuna a Puerto Rico fent canya de sucre, i li dedica un capítol especial a la construcció del Palau de les Heures. I en allà explica que, además de encomendarle a l'August Font i Carreras l'edificio, le encomendó también el proyecto de los jardines para que fuera del todo coherente. Le llamó la atención sobre la competencia que iba a tener este proyecto, pues al lado tenía los jardines del laberinto del Marqués de Alfarràs, que eran considerados con razón los más bellos de Barcelona. A l'Arxiu Històric del Col·legi d'Arquitectes es conserva tot part de l'obra d'August Font i Carreras, i a banda del projecte de l'edifici del Frenopàtic hi ha també aquest esbós dels detalls dels parterres. I per tant, jo crec que en aquest cas sí que sabem qui va fer els jardins del Frenopàtic, crec que amb tota seguretat els va fer August Font i Carreras, i que aquest era un dels treballs previs que va fer després a les Heures. Ens queda encara esbrinar quins eren els jardiners que van treballar en la plantació. A les Heures hi va col·laborar el jardiner Piera, o qui va produir els arbres, perquè també sabem que a les Heures, però això és un període una mica més tard, a finals del 20 i del 19, ho va fer Pedro Coll i Bosch. Per acabar amb aquest Frenopàtic, els passo unes imatges de diferents llocs. Aquest és de la il·lustració espanyola i americana de l'any 1897, i aquestes corresponen a l'arxiu municipal de les Corts. Estan sense datar, però probablement són dels anys 20, o potser aquesta és una mica posterior i correspon a la part del darrere. I aquí són imatges que no tenen molt bona qualitat, però aquí veiem, bueno, que l'estil dels jardins és exactament el de tots els de l'època, no? Amb peces d'aigua, sortidors, grutes, pedres, el que en denominem un estil així romàntic. I aquí hi ha alguna altra d'aquestes imatges. Aquí aquests pollos amb aquestes peces de topiària retallades en aquests espais i en aquests arbolillos on les avecilles cantaven i eren de salut per als... eren font de benestar per als malalts. Bé, i fins aquí els manicomis de Barcelona i els jardins del segle, de la segona meitat del segle XIX. I arribem al final de la conferència, però els voldria mostrar el plano d'aquest jardí. Són els jardins del manicomi de Sant Boi, fundat pel doctor Antoni Casada Pujades,
i del qual haurem d'estudiar molt, perquè crec que ens queda molt per conèixer. Aquest plànol, que està inclòs en la publicació titulada El manicomio de San Baudilio, sucinta història de la ciència mental, que va escriure Pujades en 1871, mostra els jardins més sumptuosos dels que hem vist fins ara. I això, bàsicament, és un petit tastet del que després explica el reglament, però parla del llac d'Interlaken, de la muntanya d'Ambenberg, o explica aquí, tota aquesta zona d'aquí, no és un jardí en el qual hi ha pavellons d'estils arabitzants i d'estils orientals i també d'aquí, que eren les petites cases on vivien els malalts distingits que es podien permetre viure i pagar-se una estada així. El doctor Pujades, que va viatjar a Europa, com ho va fer el doctor Dolça, o com he explicat que havia fet també Pimolist, va fundar el seu primer manicomi al carrer de la Canuda, aquí molt a prop, amb 16 malalts privats, malalts mentals, però les queixes dels veïns el van fer ràpidament buscar un altre lloc, i llavors va comprar aquí a Sant Boi un terreny a unes monges carmelites, em sembla que eren, en el 1854. Aquest establiment luxós, evidentment, havia de ser molt costós de mantenir i de construir. I, per tant, no només va agafar malalts mentals privats, sinó que de seguida es va obrir a qualsevol malalt, fos de la beneficència, fos un malalt judicial, fos de Catalunya, de Barcelona o de totes les províncies d'Espanya. A la mort de Pujades, el manicomi de Sant Boi va entrar en bancarrota. Però aquesta serà una altra història per a un altre dia. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, Montse Rivero, per aquesta esplèndida i documentada xerrada. Aquest repàs no només per la història dels jardins, sinó també la història de la ciutat, de la medicina, de l'arquitectura, una mica de tot. Bé, obrim una mica de col·loqui, si algú té alguna pregunta, jo crec que... Queden moltes coses a la taula. Hola. Dels jardiners que van construir tot això d'aquí, no es troba cap documentació a nivell de l'agrupació Iberistes ni no, de jardiners d'aquests anys? Per la part del jardí, per la part dels viveristes, no. Però hi havia jardiners de bastanta valua aquí a Barcelona. Perdona? Que hi havia bastanta jardiner de sí, certa valua de quan es va fer l'exposició internacional aquí. Sí, sí. Hi havia batlles, hi havia els catassús, hi havia els conilles, i d'aquests no s'ha pogut res. És a dir, no he estudiat cada un d'aquests jardiners. No t'ho dic perquè m'has deixat una mica... No, perquè no hi ha cap... Bueno, no hem trobat de moment cap arxiu. Tenim alguna documentació per revisar? Jordi Cartanyà, on ets? Que t'he vist allà. Tenim alguna informació per revisar de la Societat d'Horticultura, de la Societat Catalana d'Horticultura, que potser en allà trobarem alguna cosa, però jo no he fet una revisió exhaustiva de tot el món. La documentació amb la que m'he basat és la que hi ha als arxius municipals o en els arxius d'institucions, però evidentment cada un d'aquests establiments privats és com molt difícil que s'hagi guardat tota la documentació i sobretot les factures de pagar un jardiner, com per exemple tenim l'administració, amb això és molt curosa, ho guarda tot perquè tots són expedients i per tant és més fàcil. I en canvi, en el cas d'establiments o de jardins privats, la recerca és bastant més complicada i segurament es troba de manera relacionada a partir d'alguns esments en alguna altra documentació que no parla d'aquest espai, sinó que d'això. Però efectivament hi havia un munt de jardiners, els mateixos que he citat, ja treballaven en el segle XIX i els Batlle mateix també hi treballaven, bueno, hi havia moltíssims. No, perquè estàs parlant d'unes dimensions considerables
i en aquells moments algú tenia de dirigir el que podia ser tota aquesta mena de distribució. Sí, exacte. Arbòries i de creació, no? Sí, sí, sí. Tindrien d'haver també paisatgistes aquí en aquell moment. Bueno, paisatgistes n'hi havien, efectivament, però no he pogut relacionar els paisatgistes de l'època amb aquests, només en el cas d'August Font i Carreras, aquest sí, però la resta, de moment, no ho hem trobat. I l'Hospital Mental, per la seva senzillesa, senzillament és que devien ser els propis jardiners. Tenim el nom d'alguns dels jardiners que van treballar allà, els que van plantar els arbres. Vull dir que no hi ha una intenció artística allà al darrere. Gràcies. Molt bé. Alguna cosa més? Sí, endavant, endavant. Vaig néixer al costat del frenopàtic. Dels cors? Sí, dels cors, sí. Allò era molt tancat. Hi havia un mur i realment era molt privat. I molt tancat, no se sabia mai què passava allà dintre. Jo havia fet alguna vegada, havia anat a escolar. Ah, perdó, què? Havia anat fent d'escolar, algun difunt que hi havia hagut, oi? Però fins i tot a la parròquia hi havia un armari en què hi havia tancat en clau tots els llibres no solament del frenopàtic, sinó al costat de la maternitat. Sí, clar. Que està un al costat de l'altre. Uh-huh, sí, sí. És un jardí molt gran i molt ampli, sí. Oi? Que ara s'han obert. Era un món curiós. Era molt tancat. Molt tancat, sí. Sí, sí. I no quan van tirar les parets a terra, es va veure que allò era bonic, perquè realment tenia un aire molt sinistre pels que venen de fora. Exacte. Però quan van tirar les parets a terra, tant de la maternitat com del frenopàtic, caram, llavors es va veure, en fi, que allò era un lloc agradable i amè. Sí, no ho he dit, però el frenopàtic ara és la clínica de Xeus i llavors ha conservat una part de l'edifici que encara posa Departamento Señoras i Departamento Caballeros, però del jardí no en queda absolutament res. Probablement algun dels arbres, alguns pins o així que es conserven, també. Clar, jo he explicat el jardí del principi, el del moment inicial, però evidentment el jardí va anar evolucionant i canviant amb els anys, i en el llibre que li recomano, aquest llibre de Lluís Bou, és bueno, molt interessant veure tota l'evolució fins a l'any 2000. Allí va ser director Martí Julià. Sí. Que, director del frenopàtic. Martí Julià. Sí, doctor Martí Julià, sí. Que té un monument a la Diagonal, sí. A la plaça Reina Cristina. El té un monument com a polític, però va ser director del frenopàtic, sí, també. Efectivament, sí. Molt bé. Què més? Jo només em volia preguntar, abans has dit que tots aquests establiments tenien el mateix reglament, els privats. Era el mateix que els públics? Que el públic, bueno, o no? No és tant un reglament, sinó que seguien la mateixa pauta i explicaven primer el tractament mèdic que feien, després les instal·lacions. Hi havia diferència entre el públic i els privats o no? Mira, de preu no. De preu eren, no ho he portat aquí, però els preus que pagaven els pensionistes, tant a l'Institut de la Santa Creu, que jo crec que el catàleg em sembla que és cap al 1920 aproximadament, que sí? És dels 20. I en canvi aquests són una mica anteriors, però el preu és més o menys similar. Crec recordar que 36 duros mensuals per als distingits, 25 per als primers i 18 per als altres. I llavors també tots es publiquen el que mengen, perquè com havien de portar una molt bona alimentació, doncs publiquen el que mengen i menjaven. Molt menjaven. Bueno, a banda que els horaris eren horaris europeus i no són els que tenim ara, perquè els horaris eren que dinaven a les 11 del matí i havien esmorzat a les 7 i havien pres xocolata, cafè, te i no sé quantes coses, i a les 11 dinaven 3 plats de primer, 3 plats de segon, 3 plats de postres als distingits. Llavors els altres anava menguant la cosa i acabaven menjant un, no molt poc, però anava menguant. I llavors sopaven molt d'hora també, sopaven a les 5 de la tarda i havien sopat. I entre l'hora d'esmorzar i de dinar, i després entre el dinar i el sopar, feien, bueno, moltes estades al jardí realment,
exercici, alguns, i això que dèiem, doncs, que anaven a, feien agricultura i horticultura, i després també estaven a les sales de billar. Hi ha molta vida dins d'un manicomi. Ara l'altre dia vam visitar amb la Carme i el Jaume aquí presents, vam anar a veure un manicomi que no he explicat perquè és posterior i no és Barcelona, que és el de Torrivera. I vam poder veure encara alguns dels edificis que hi havia i encara hi ha malalts. Vam esmorzar amb ells. No, tres quarts. No. Molt bé. Alguna cosa més o ho deixem aquí? Molt bé, doncs moltes gràcies, Montse, per aquesta magnífica xerrada.